Bueno, com podeu veure, tinc un gat que vol ser un lloro. Porto d'aquí 3 quarts d'hora i el tio no es mou. Que no, Murri? Murri? Que no? Que no vols moure't d'aquí? Sí, ara m'està mirant. Sí, ara m'està mirant. Veieu? Que no et vols moure d'aquí, tu? Ronronejant. Que sí, Murri? Mm? Bueno, aviam quan... Vaja, sembla que ara es va posar el... No, Murri, no! Hola. Dios. No sé quan podrem anar a dormir. Vinga, bona nit. Aviam, jo us explicaré un altre moment.